Universitat de València acull un any més este acte per a premiar els vídeos guanyadors que al final el que fan és ficar referents de dones, líders i pioneres en la ciència i fer-ho conjuntament amb els instituts de la Comunitat Valenciana. És molt important, no?, generar aquests referents per a continuar tancant aquests sostres de vidre que fan que encara en el segle XXI hi hagi una escletxa entre homes y dones en el campo. El título de nuestro vídeo es No me cuentes cuentos y trata de los cuentos infantiles que les contaban a las niñas cuando eran pequeñas, y en este caso pues la protagonista al ir creciendo pues ve que esos cuentos no se corresponden con las necesidades que tenía ella de más mayor, y entonces pues decide ser científica y por eso dice no me cuentes cuentos. Y bueno, y un poco difundir también la imagen de la niña, sobre todo en estos tiempos que corren, que se necesita tanta dedicación, no?, a la ciència. El vídeo el que nosaltres volíem mostrar és que encara que hi ha molts prejudicis a dia d'avui i que s'han superat però segueixen havent, realment no és el que som nosaltres. Nosaltres som ciència, fem ciència, no som res a veure amb els prejudicis que se'ns imposen per la societat en la que estem. Aleshores volem mostrar que podem fer ciència fora de totes aquestes visions masclistes i patriarcals. Principalment la nostra mestra, que ens anima a aquest tipus d'iniciatives, i quan ens vam informar del que tractava vam veure que era una causa per la que ens mereixia la pena lluitar, invertir el nostre temps, perquè és una cosa que està a l'ordre del dia i amb la que nosaltres s'enfrontarem d'ací poc. Hem volgut fer un poc de comèdia en aquest tema que és un poc trist. Hem volgut donar-li una part més de comèdia, gaudir de fer el vídeo i també de que els altres el vegin. El professor de Física i Química ens va proposar aquesta idea. Li ho van comentar al professor de teatre, ens va dir que ens ajudaria també molt. Som molt teatreres i vam pensar que vídeo, i ja està. La idea d'este vídeo comença en una classe de física perquè la nostra professora anomena 4 dones que només aquestes han sigut lliurades amb el Premi Nobel. De modo que elegim aquestes 4 dones perquè ens agrada molt aquesta assignatura i decidim plasmar la seva història de manera audiovisual amb una sèrie de dibuixos fet amb les noves tecnologies. El que es va motivar és sobretot l'impuls de la nostra professora per donar a conèixer aquestes dones que no estan en el temari, però això no és el més important quan estàs estudiant, és també aquesta motivació a conèixer més, en aquest cas sobre física i sobre la ciència, i potenciar aquestes dones que només han sigut 4 i haurien de ser més en aquest àmbit. Tracta d'una dona la qual és científica i no és molt reconeguda en el món de la ciència per tots i que va aconseguir molts premis, com per exemple el de Jaume I. La nostra professora sempre ha estat incloent-nos diferents formes de superar-nos en el dia a dia, i quan vam veure aquest concurs volíem participar per guanyar el premi en nom d'ella. La idea va ser seguir una línia de les dones que van fer possible els viatges a l'espai, i des de sempre, quan parlem de l'espai, de l'astronomia, sempre ens venen al cap l'Apolo 11 i tots els homes que han participat en el món de l'astronomia, però les dones sempre han estat amagades i silenciades i volíem donar-los visibilitat i donar-los veu, ja que a la seva època no hi havia, i també parlar d'una dona espanyola que treballa a la NASA, perquè no són molt reconegudes avui en dia. La nostra mestra de tecnologia, Yolanda, ens va animar a participar en el concurs. Des de principi de curs vam fer el grup i vam començar a parlar de les idees, de llegir a les dones i com volíem que fora el vídeo. Se trata de una niña que era gitana y sus padres como que no la dejaban ir a la escuela y nada. Y ella pues iba a las bibliotecas a coger libros y estudiar los libros y hacer matemáticas. La verdad nos motivó saber un poco más de la historia y saber cómo fue. Básicamente habla de mujeres que han llegado muy lejos gracias a la ciencia. Va de diseñadoras de distintos tipos, arquitectas y científicas en general, que no son tan reconocidas, pero aún así han llegado lejos a pesar de culturas distintas y de varios obstáculos que se ponen para las mujeres. Sobre todo nuestro profesor Marc, que pues, nos ha
ha empujado a llegar aquí. Hay que darle una oportunidad a la visibilidad de las mujeres, básicamente.